el que fa és que ens hagin de plantejar noves línies d'actuació en la producció de formats i en la producció de continguts. No només hem de tenir el paper, sinó que també hem de pensar en com es consumiran a les nostres publicacions. Queden emplaçats l'any que ve a fer la presentació del premi. Molt bé, té la paraula el senyor Claveguera en representació de l'Agència Catalana de Notícies. ACN. Només molt breument, perquè sé que anem molt malament de temps. Bé, per felicitar el senyor Casero per aquest treball tan interessant. Crec que farà una bona aportació per tots els editors de premsa comarcal. Jo crec que n'han de prendre nota de totes aquestes dades que ens ha facilitat. Que n'hauríem de prendre molt bona nota. Jo amb 53 anys que tinc ara també llegeixo la premsa amb suport paper i no el deixaré mai. Però les noves generacions de lectors, de consumidors de productes mediàtics ho faran en plataformes multimèdia. Tanca l'apartat del Premi de Recerca a Premsa Comarcal el rector de la Universitat de Vic i representant de la xarxa Vives d'Universitats, el doctor Jordi Muntanya, al que li agraeixo, ara li dic personalment, abans ho han dit, vostè no hi era, el que ens hagi cedit les seves instal·lacions. Li agraïm molt profundament la premsa comarcal per fer aquí la nostra convenció i les nostres assemblees. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Senyor Stanis Alcover, president de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, senyor Josep Maria Claveguera, director de l'Agència Catalana de Notícies, professor Casero, directors generals, professors, amics de la premsa, amigues, contestant en primer de tot, és que no em donis les gràcies, sinó que al revés, vull dir, és un plaer tenir-vos aquí, us dono l'acollida i espero donar-vos-la moltes vegades. Per tant, sabeu que aquí teniu casa vostra i per nosaltres és un honor i un plaer.